Bona vesprada. Tot i que no fa fred, estem en novembre i acabem de celebrar Tots Sants. De seguida els contem la tradicional visita als cementeris. Abans, altres notícies. Comencem amb el sumari. Algemesí llança la primera edició del Premi del Dia del Comerç Local, que es celebra el 25 d'octubre. Obligada a visitar els cementeris municipals en una celebració de Tots Sants amb altes temperatures. L'Ajuntament d'Algemesí ha ficat en marxa els Premis al Comerç Local, a més que pretén ficar en valor la importància de preservar el teixit empresarial i comercial. La primera edició ja té premiats. L'Agrupació de Comerç i Serveis d'Algemesí, AXA, i l'Agrupació d'Empresaris d'Empal han commemorat el 25 d'octubre, Dia del Comerç Local, amb l'entrega de premis amb establiments de la ciutat d'Algemesí que han destacat en categories com la sostenibilitat, proximitat i comerç innovador. L'acte s'ha celebrat a la sala de plens de la ciutat i han comptat amb les representants de les agrupacions empresarials i comercials de la ciutat, els quals han valorat la importància d'otorgar aquests premis amb la finalitat de millorar l'atractiu del comerç local. Pues avui se commemora, com bé se sap, el Dia del Comerç de Proximitat i l'Ajuntament, en col·laboració d'AXA, ha fet tres premis, bueno, se divideix en dos parts avui. Els premis de... que donaran per comerç de proximitat, d'innovació i de sostenibilitat. O sigui, donen tres. S'ha donat a Òptica Betí, a la Huerta de Ami i al Rebost. Ahir d'Empal i també de l'oficina tècnica d'OTEA, pues la veritat és que estem treballant contínuament per la promoció econòmica local. Crec que l'impuls a tota l'activitat local és necessària, és imprescindible. Crec que la conscienciació als nostres ciutadans de que en Algemesí, pues com bé sabeu, ho tenim tot, pues és ho han de fer arribar i no sols ho han de fer arribar, sinó que a més hem de lluitar i treballar per a que els nostres comerços se senguin en un entorn pues amigable i que donen el millor servei. Per tant, estos premis, com diu Maria Àngeles, crec que són un revulsiu per a les persones que estan darrere dels mostradors, que estan dia a dia de cara als seus clients i bueno, pues, donar l'enhorabona als premis d'enguany i que tot el comerç local pues, veja que s'incentiva des de l'Ajuntament i des d'AXA i Empal el seu treball i que segueixin treballant en aquesta dinàmica i en aquesta línia per a que en anys futurs pues, siga molta més gent la que pugui optar a aquests premis. En aquesta edició, el premi en la categoria de comerç sostenible ha sigut per al Rebost Comerç sense envasos. En segon lloc, el premi a comerç pròxim ha sigut per a Òptica Betí. I per últim, el premi a comerç innovador ha sigut per a la Huerta d'Eimi. Aquests premis valoren característiques com la proximitat, l'iniciativa, esperit emprenedor, estalvi energètic, consum responsable i accessibilitat, uns factors que fan més atractiu el comerç local. Es un día pues para hacer hincapié a lo que ya sabemos, ¿no? La importancia del comercio local en nuestra ciudad para darle vida, para moverlo con el motor económico que suponen que son, sobre todo para llenar nuestras calles. Hay que poner en valor los tres ítems que premiamos hoy, que es la proximidad, la innovación y la sostenibilidad. Son tres características que representan desde luego al tejido comercial del Algemesí y nosotros pues hoy lo único que nos comprometemos a hacer es a premiar a aquellos que destaquen cada uno en uno de estas metas. Desde luego, yo creo que está más que demostrado y así lo defienden el AXA, que está hoy acompañándonos, y Empal también, las dos asociaciones que siempre llevan a los empresarios y a los comercios de la mano, que el tejido comercial de Algemesí es un duro, es fuerte, es competitivo, pero sobre todo es amable con el vecino y la vecina de Algemesí, que es su cliente en última instancia. Durant la celebració del comerç local es va aprofitar l'ocasió per fer entrega d'un xec per valor de 1.800 euros, quantitat sobrant de les targetes Activa, a l'agrupació Adisalge. I després, com l'any passat ja farem, tot el sobrant de la targeta Activa se destina a una associació. En aquest cas ha sigut Adisalge. Un any més, des del consistori, en la col·laboració de l'Oficina Tècnica d'OTEA i les agrupacions d'AXA i Empal, s'ha commemorat el Dia del Comerç Local.
La cooperativa La Dula ha presentat al Raval el resultat del primer estudi sobre habitatge realitzat al barri. La presentació es va fer dins d'una taula redona sobre habitatge públic i segregació urbana. Els investigadors i sociòlegs Hernán Fioravanti i Mireia López de la cooperativa La Dula han presentat l'estudi Habitatge públic i mescla social al Centre de Participació Ciutadana al barri del Raval. Es tracta d'un estudi realitzat al barri del Carme de Belluters i del barri del Raval d'Algemesí, en el que han analitzat els efectes de la vivenda pública en l'habitatge públic i com ha afectat en el passat, el present i quines són les oportunitats que presenta l'habitatge públic en el futur. Pues és una investigació que hem fet per a veure el paper que juga la vivenda pública en els entorns urbans. Aleshores, el que hem fet és triar dos casos d'estudi. Un cas és el de el barri del Carme Belluters, en la ciutat de València, en el centre històric, i un altre cas és en el municipi d'Algemesí, el barri del Raval. I el que hem mirat és quins efectes genera la vivenda pública en cadascú d'aquests barris, quins efectes ha jugat històricament, quins efectes juga ara mateix i quines oportunitats té l'habitatge públic per a contribuir a generar espais urbans més inclusius i més justos. A l'estudi s'han analitzat dos casos. Un es tracta d'un barri en regeneració i altre un barri amb dinàmiques de segregació. Així han extret conclusions i recomanacions. En l'estudi recollim una sèrie de recomanacions per a orientar polítiques públiques, tant en barris amb dinàmiques de segregació, més en la línia del que pot ser el Raval d'Algemesí, també en barris en processos de regeneració urbana, com el segon cas d'estudi, el del Carme Belluters, i també recomanacions més genèriques per a orientar polítiques de vivenda pública. Un dels barris estudiats és el barri del Raval d'Algemesí. Així, ens expliquen quins són els reptes que ha d'assumir la política local. En el cas de barris com el Raval d'Algemesí, nosaltres proposem tres línies de treball principals. En primer lloc, garantir que les condicions de les vivendes públiques siguin les adequades en aquest tipus de barris. Una segona línia de treball a la que apuntem és treballar amb mediació comunitària en els casos en què hi ha conflictes de convivència o en els casos com quan se compren noves vivendes públiques, fer mediació per a que des del veïnat s'entenga també les compres de vivenda pública que s'estan fent, com s'assignaran, bueno, donar informació i mediar per a que s'entenga les polítiques públiques que s'estan implementant. En acabar la presentació es va realitzar una taula redona on es va debatir el cas del Raval en matèria d'habitatge públic i segregació urbana. Entre els participants en la taula redona es trobava Marc Aparici, de la Conselleria d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, Juan Escudero, educador social, i Joan Nàcher, tècnic comunitari al Raval. L'habitatge públic és el més important que podem tindre la comunitat i en Espanya en aquest cas. El que passa és que, en sinceritat, som el país més baix en el percentatge de vivenda de promoció pública. Com si vol país, estem per baix de la Comunitat Europea. La Comunitat Europea marca el 2,9, el 9,2. Espanya està en el 2, el 2,5 com a molt. És a dir, queda molt de treball per fer encara, moltíssim, moltíssim treball, perquè la gent necessita aquest tipus de vivendes. La gent no pot agafar-se un lloguer de 500, 800, 1.000, és a dir, hem de facilitar-li sobretot vivenda i promoció pública, i en condicions, i no sols en barris estigmatitzats. Bueno, pues estem en un moment on l'habitatge és un dels principals reptes socials que tenim actualment per a fer front a la situació econòmica que tenim actualment, que és una situació adversa, degut a unes condicions com la guerra d'Ucraïna, que ha provocat una situació excepcional, però el que és cert és que així en la Comunitat Valenciana i també en tot el territori de l'Estat n'hi ha una manca de parc públic important que pugui donar resposta als demandants d'habitatge que estan en situacions que no poden accedir a l'habitatge a un preu de mercat. Bueno, jo penso que estem desenvolupant dues línies importants. La primera és una que ja estem duent a terme, que és la compra d'habitatge, apostar per la compra d'habitatge, un poc trencant en el model que n'hi havia anteriorment. Anteriorment estava basat molt en la construcció i, bueno, degut al crash de la bombolla immobiliària, doncs, hem hagut de canviar el model, estem apostant per l'habitatge públic a través de la compra i ara també anem a tornar a començar després de la falta d'habitatge en construcció a construir habitatge públic en el sòl que tenim. L'estudi d'habitatge públic i mescla social ha estat desenvolupat per la cooperativa de sociologia La Dula, la qual es dedica a impulsar projectes d'acció comunitària i investigació social.
AXA continua endavant amb les seues xerrades sobre hàbits saludables, esta vegada una xerrada sobre lactància materna a la sala d'actes del Casino Lliberal. L'Associació de Comerç del GMSI ha tornat amb les seues conferències i xerrades sobre hàbits saludables. Esta vegada es tractava d'una conferència sobre lactància materna impartida per la farmacèutica Patricia Tarazona. Baix el títol Lactància materna, tot un món per recórrer, s'explicaren els principals problemes i situacions a les que s'enfronta una mare en el moment d'alimentar el seu bebè. La lactància materna és complicada d'explicar perquè cada família, cada mare i cada bebè tenen unes característiques i s'adapten de formes molt diferents a aquest procés. L'objectiu és que les mamis que vagin a donar de mamar, que tenen idea o inclús que sols vulguin informar-se, sàpien el que se poden trobar. Perquè jo crec que, per lo menos en l'experiència personal, a mi no m'explica ningú el que m'anava a trobar. Entonces, pense que tot això pot ajudar a algú que vulgui donar de mamar i si se troba en aquesta solució, com pot abordar els problemes que poden aparèixer. Sí que és de veres que una mami que està perguda necessita que algú la guie. Entonces, pues bueno, intentar seguir com va aquesta evolució del bebè, d'ella, i acompanyar-la un poc en el que és el tema de la lactància. La pràctica no té res que veure. A més, és que ho puc explicar millors de coses i quedar clares, però en el dia que tu hagis parit i te vagis a ficar el nen al pit, la cosa canvia moltíssim. Per això és interessant que la gent que estigui disposada a donar de mamar se rodeixi de gent que sàpiga de què va aquest món. Amb esta xerrada, AXA torna a ficar en valor temes de salut i de vida saludable a l'abast de tota la població. A mi me pareix una iniciativa molt bona per al poble i per a que la gent sàpiga un poc més de temes que potser no se solen parlar de manera habitual. La xerrada va tindre lloc a la sala d'actes del Casino Lliberal. També l'Associació d'Ames de Cases ha encetat el curs amb una xerrada. De nou, Lluís Escartí els ha contat alguna de les històries més curioses de la vida dels veïns i veïnes del GMSI. L'Associació Ames de Casa ha encetat un nou curs després que la pandèmia els impedirà portar endavant amb normalitat les activitats habituals. Enguany esperen poder fer-les al igual que abans de la pandèmia. Així, estan previstes xerrades, taules redones, excursions, berenars i, com sempre, les classes de valencià i les reunions que de forma setmanal fan algunes de les associades. La primera de les xerrades ha estat a càrrec de Lluís Escartí, veí de la ciutat, estudiós de la història dels veïns i veïnes del GMSI, que publica les seues investigacions a la revista municipal Berca i que ha escrit dos llibres, dos reculls d'algunes d'aquestes històries que reflexen la vida de les persones del GMSI. En esta xerrada va contar precisament la història d'un grup de veïns i veïnes que hagueren d'emigrar a la República Dominicana després de les gelades dels anys 1954 i 1955, una experiència que no va ser massa bona i que no va complir les expectatives. Avui anem a parlar de la emigració d'un grup dels gemesinencs, llauradors, entre 60 i 70 persones, que anaren a la República Dominicana a treballar. Hagueren d'anar-se'n perquè va ser el 15 de març de 1955, dia de Sant Isidre Llaurador, quan se n'anaren perquè havia hagut dos gelades impressionants, la del 54 i la del 55. Les dues coincidien el mateix dia, el dia 2 de febrer, dia de la Candelària. I la segona va ser impressionant perquè vam tindre que arrencar molts llauradors, fins i tot arbres. Reposar arbres suposava anys de 9 anys i això repercutia també en tota l'economia local. Aleshores, se va iniciar una diàspora. Molts començaren a anar-se'n a França i el grup este, vingué un home, es menjà el coco, es va prometre el paradís i aquells que se'n anaren cap allà. Hi hagué de tot, però més mal que bé, perquè les expectatives que tenien per la informació que es donava al que va vindre d'ací, que era un policia, antic policia de l'època franquista, que era de l'escolta del dictador Leonidas Trujillo,
doncs aquelles venia de tot i estos se n'anaren en unes expectatives que després poquet a poquet se n'anaren que allò no era el que responia a la realitat. Amb esta història comença un nou curs per a l'Associació d'Ames de Casa d'Algemesí. I encara que el temps no acompanya i no fa fred, estem ja als primers dies de novembre i acabem de celebrar la festivitat de Tots Sants. Tot i que s'imposen altres tradicions, la visita als cementeris no pot faltar per recordar els nostres difunts. L'arribada del mes de novembre va lligada a la celebració d'una de les festes amb més respecte. Es tracta de la celebració de Tots Sants. És una festa de tardor que abans es relacionava amb l'entrada del fred i en la que es rendeix homenatge als difunts. La visita al cementeri és quasi obligada, però no sols per visitar a familiars i amics. Estos llocs es converteixen estos dies en lloc de passeig, on els visitants respecten els difunts. Així, milers de persones de la ciutat han visitat durant aquests dies els seus familiars, amics i coneguts en alguns dels tres cementeris de la ciutat. El municipi d'Algemesí compta amb un total de 4 cementeris, 3 dels quals encara s'hi conserven i un s'hi manté en funcionament. Uns llocs que durant aquests dies augmenten els seus horaris i que inclús permaneixen els dies previs a la festa, oberts durant tota la jornada perquè els algemesinencs puguen netejar i adornar les làpides dels seus difunts. També durant tota la setmana el consistori ha ampliat el servei d'autobusos que durant tots els dissabtes de l'any acosta als veïns que no tenen vehicles fins al cementeri. Estos dies aquest servei ha funcionat amb diferents horaris de matí i de vesprada. El cementeri és el dia de Tots Sants, un lloc de festa amb el respecte que el lloc es mereix. El cementeri acull estos dies una gran quantitat de visitants, no sols algemesinencs, sinó també veïns d'altres poblacions que s'acosten per visitar a familiars i amics. Els xiquets i xiquetes d'Algemesí han conegut els monstres valencians en l'animació lectora organitzada per la biblioteca i portada endavant per Rebombori, una animació d'allò més terrorífica. Però sabeu què? Que jo no tinc por. Tenim por? Crideu totes i tots. No! La Biblioteca Municipal ha celebrat d'una forma terrorífica la festivitat de Tots Sants i és que, aprofitant l'animació lectora de finals del mes d'octubre, els xiquets i les xiquetes han conegut les històries del refugi dels monstres oblidats, uns monstres que són valencians i que han tornat per formar part de les històries de Caòtica. Doncs avui amb els xiquets i les xiquetes vaig a contar-les les històries del refugi dels monstres oblidats. Perquè n'hi ha moltes valencians per ahir, que donen molta por, i a xiquets que no les coneixen. L'home dels nassos, el tombatossals, el drac del patriarca, la 40 maula que fa un crit aixina. Aixina que tots els xiquets i les xiquetes van a tindre molta, molta por avui, i demà, i després demà, i tots els dies. Una vesprada apassionant i terrorífica de la mà de Rebombori que de nou va portar la fantasia i les històries a la sala Vicent Castell de la Biblioteca Municipal. Esta activitat forma part de l'animació lectora que té lloc cada últim divendres de mes a la biblioteca i que reuneix a xiquets i xiquetes menuts que escolten tot tipus d'històries que després poden trobar a les prestatgeries de la sala infantil de la biblioteca. Una activitat amb molta acollida. Bon dia, núvol. Bon dia, pera de la dreta. Bon dia, pera de l'esquerra. Bon dia, formiga. Bon dia, escarabajo entero. I quan se'n va el sol... Pel que fa als esports, a més de les cròniques dels equips algemesinencs, avui també es contem la presentació de tots els equips del Racing d'Algemesí en el 50 aniversari del club. El Racing d'Algemesí ha omplit de gent l'estadi municipal en la presentació de tots els seus equips per a la temporada 2022-2023 que acaben de començar. Es tracta d'un dels actes més importants del club cada any, on es reuneixen jugadors, entrenadors i aficionats per conèixer tots els equips, des de querubins fins l'equip amateur que formarà el planter d'este mític club algemesinenc.
Així, en l'acte es presentaren els 23 equips que formaran enguany el Racing d'Algemesí. Pel que fa al futbol 11, hi haurà 2 equips juvenils, 3 cadets i 3 infantils. En futbol 8, 4 equips alevins, 5 benjamins, 4 prebenjamins i l'equip querubí, a més de l'equip amateur que milita en la primera regional. Des de la directiva es mostraven contents d'haver aconseguit esta quantitat d'equips. Pues enguany, per primera vegada en la història del club, tenim 22 equips, que és la xifra rècord, i pues bueno, la temporada, que és el 50 aniversari, crec que vamos, ha sigut tot un èxit, i ara falta pues, que la temporada se doni bé per a complir els objectius. Els objectius depèn de cada equip, són uns diferents. N'hi ha equips que sí que estan a lo millor fets per a competir i guanyar a lo millor la Lliga o fer algun ascens, i n'hi ha altres que acaben d'iniciar-se en el futbol i simplement pues, venen a ensenyar-se el deport, a practicar-lo de nou i poquet a poquet anar agarrant-se per a poder en un futur pues, també poder competir cada vegada per més coses. Esta presentació s'emmarca dins els actes de celebració del 50 aniversari del club, que es celebraran durant tota la temporada i en els que rendirà homenatge a tots els que ho han fet possible. Sí, este és el primer acte que hem fet, però tenim preparat que farem una commemoració a tots els presidents de 50 anys del club. Després n'hi ha una paella gegant i crec que n'hi ha algun més, que ara mateix no me'n recorde, però sí, és un any en el que volem que se note que és el nostre 50 aniversari i poder fer que la gent del club disfrute a tope. La presentació va comptar amb la presència del regidor d'Esports, Rafa Lluc, qui va felicitar el club i va destacar la sòlida base que l'ha fet créixer fins al gran club actual. La veritat és un gran club, és un dels clubs més grans que n'hi ha sinó al GMSI. Crec que se'ls ha de felicitar a la junta directiva actual, a totes les juntes directives que han passat per el que han aconseguit, que és, primer, fomentar una sòlida base del club que fa que pugui existir 50 anys, segur que existirà 50 anys més, i això què significa? Que el Racing del GMSI té un objectiu molt clar, que és la seva base. Són els xiquets i xiquetes que juguen així, és la formació en l'esport, és la formació en jugar en equip, i això és el que estan ensenyant durant 50 anys. I així, un a un, els més de 300 jugadors i jugadores del Racing hi siren al camp per rebre els aplaudiments de l'afició. El Montsolar Club d'Handbol Maristes d'Algemesí cau a l'últim minut per la mínima d'un punt front a la Fundació d'Handbol Sant Vicenç al partit que es va celebrar al pavelló 9 d'octubre. Durant els primers compassos de l'enfrontament, els de Vicent Enric Nogués aconseguiren dominar sobre la canxa, però ràpidament la formació visitant va igualar el marcador a 5 punts al minut 15 de l'enfrontament. A partir d'aquest moment, el marcador va estar molt igualat fins al moment del descans, on el Maristes va aconseguir deixar el marcador de 13-12. En la represa, els locals tornaren a dominar el marcador durant els primers minuts, però no obstant això, els de Sant Vicenç tornaren a igualar el marcador al minut 50, deixant el marcador d'empat a 24 a l'últim minut, on finalment els visitants aconseguiren anotar el punt de la victòria, deixant el marcador de 24-25. Amb aquesta derrota, el club d'handbol Maristes d'Algemesí se situa en la novena posició i la pròxima jornada visitaran a l'handbol Club Cartagena, rival directe a la competició. L'Algemesí Club de Futbol cau per 0-1 contra el Manises Club de Futbol al partit que es va disputar a l'estadi municipal. Els locals rebien a un dels equips que es troba en la lluita per lideratge de la competició i van acudir a l'Algemesí amb l'intenció de no deixar perdre l'oportunitat de seguir puntuant. Des de l'inici de l'enfrontament, els de Manises començaren a pressionar amb intensitat i encara que els pupils de Xus Vendrell saberen aguantar els primers atacs, al minut 28 els visitants anotaren l'únic gol de la vesprada. A partir d'aquest moment, els algemesinencs es tancaren en defensa i així aconseguiren arribar al descans amb el resultat de 0-1.
En la represa, les forces es van igualar i encara que els locals tractaren de remuntar el marcador, el resultat es va mantenir immòbil, sumant així la segona derrota consecutiva per a l'Algemesí Club de Futbol i la tercera en el que portem de temporada. Amb aquest resultat, l'Algemesí Club de Futbol se situa en la 11a posició i la pròxima jornada visitaran el Paterna Club de Futbol, 13è a la competició. I acabem amb el taller de pintura organitzat per la Fundació Alberto Tortajada i que es reprèn de nou després de l'estiu. Una activitat amb molt d'èxit entre els xiquets i les xiquetes. Amb estos futurs pintors ens despedim. Bona vesprada. Adeu. La Fundació Alberto Tortajada, el Cabal del Pobre, ha iniciat el segon curs del taller de dibuix i pintura destinat especialment a les persones més necessitades de la ciutat, seguint així l'esperit d'aquesta fundació amb més de 100 anys d'història. Més d'una trentena de xiquets i xiquetes han acudit al primer pis de la llar del jubilat en el primer dia de curs d'aquest taller que compta amb artistes locals com Josep Esteve Adam i Toni Roig, entre altres com a professors. Aquesta iniciativa, ja en el seu segon any de vida, recupera aquella acadèmia de dibuix que formava part del Cabal del Pobre amb Leonardo Borràs com a professor. El fi de la Fundació del Cabal del Pobre ha sigut sempre la docència i la beneficència. Entonces, ja portem 4 o 5 anys fent un curs literari i volíem anar a més. Entonces, parlant amb el professor de pintura Josep Esteve, ell va dir, pues jo vaig ser alumne de l'acadèmia quan ja fa anys se va obrir això, que ja estava oberta pues, en el carrer Lepanto. I bueno, per iniciativa d'ell, i perquè els patrons estem desitjant com no pues, ajudar a tota la gent que necessita, pues, vam intentar veure com podíem muntar això. Va ser una aventura un poc complicada perquè el lloc era super complicat trobar-ho. A fi, parlant-ne així, parlant-ne allà, tinc un amic així que em va dir, deixen que ho pregunte al llarg dels jubilats. Heu preguntat i la presidenta i tots pues, van estar d'acord i bueno, al final vaig pensar, pues, bueno, dic, si tenim de la mà a Josep Esteve, que és un pintor famós perquè té molts premis, té moltes exposicions, molt reconegut, pues, tenim el millor en quant a ensenyança, en quant a lloc, si podem disposar de lo que és el llarg del jubilat, pues, bueno, és un lloc inèdit, no només perquè és un bon lloc, perquè té bona llum, perquè està molt cèntric, sinó també perquè el caliu que donen els seus associats, no? Els jubilats. L'artista local Josep Esteve Adam, amb una dilatada trajectòria en el món docent i artístic, ens explica com ell, en la seva joventut, va ser alumne de l'acadèmia amb Leonardo Borràs com a professor i ara agafa el testic com a professor i mentor d'un ampli grup de joves. Sí, no sé si tindria jo en aquell entonces, sí, 10-12 anys possiblement. I vaig enterar que en el carrer Lepanto, enfront del teatre, pues estaven, donaven aquestes classes de dibuix. Allà era dibuix, però hi ha dibuix molt en sèrio, dibuixant d'escaiola, el portava Leonardo Borràs, i tinc que dir que allí començà la meva carrera, se pot dir, perquè m'agradava moltíssim dibuixar, tenia maneres, entenia perfectament el que era l'autèntic dibuix, i sí que és veritat que ahir va néixer la meva vocació. Me vam plantejar així, la secretària, sobretot la Junta de Patronos, la possibilitat de tornar a ficar en marxa les classes i no vaig dubtar ni un segon. Me va fer moltíssima il·lusió i des d'aquest moment ficar-me en marxa. El que no esperava jo és que tinguérem tan bona
resposta per part dels professors que n'hi ha. Clar, jo no em donava compte que he sigut 26 anys professor en l'Institut Sant Vicent Ferrer i n'hi ha ja companys de claustre i sobretot alumnes que ja tenen una certa edat, una certa experiència, i apenas ho vaig nomenar, en seguida eixiren de sobre, giren de sobre. El que passa és que ja a l'hora de veure horaris, dies i tal, pues ja tots no podien col·laborar, a part de que ne sobraven. Vam quedar en quatre professors i començarem, sense donar-nos compte, una cosa molt bonica, que és com una xicoteta escoleta de Belles Arts de Sant Gemessí per a crios, per a jovens. Els més majors tenien 13-14 anys, que era. I la immensa majoria, com podeu veure avui, eren de primària. Va ser un èxit a pesar de la pandèmia, que encara la vam arrastrar un poc. Després hi havia molts àrabs, també el Ramadan, fallaren un poquet de classe, els constipats de l'època, totes aquestes coses. Però al final de curs ja acudiren quasi tots i va ser molt bonic, feren treballs preciosos, molt interessants, amb moltíssima il·lusió sobretot, i acabarem fent un viatge molt interessantíssim, bueno, un viatge que va estar preciós per a ells, a València, recórrer un poc a València, la València històrica, i acabarem en l'IBAM. Va ser el final del curs, que de veres va quedar tots molt contents. A pesar de que les classes estan obertes a tot el públic d'entre 6 i 17 anys, la finalitat d'aquest taller és formar en Belles Arts al sector més desfavorit de la societat local. La majoria de gent que està enfocat a això és per gent necessitat, però això està obert a qualsevol persona i xiquet del GMSI, entre 9 i 17 anys, va ser el que ens van dir els profes, que és l'edat per iniciar-se, i a més, tot allò que n'hi ha, perquè això porta, tot el que és pintura porta un gasto. Porta un gasto i la Fundació està disposada a becar a tots aquests xiquets que ho necessiten. És a dir, que si venen així i tenen gratis el que és l'ensenyança i gratis perquè estan becats per el que és els materials, doncs bueno, ja l'únic que necessitem i que volem és que ells aprenguin, que tinguin ganes i ganes d'aprendre més i d'ensenyar-se. Això és l'únic que dediquem i que necessitem que aquesta gent jovenalla, que és el dia demà, serà el futur del GMSI, doncs que d'ací nasca una corrent de pintors, és el que volem. Al llarg del curs, els xiquets i xiquetes treballaran diferents materials i tècniques artístiques, començant des del més bàsic amb paper i llapis, fins a conèixer estils com l'aquarela, tèmpera, treball d'escultura, amb fang, entre altres. És una, sense donar-nos compte, ha aparegut així una miniescoleta de Belles Arts, perquè el meu company Toni Roig i jo donem dibuix bàsic, diguem dibuix bàsic, pues, comencem partint de zero, clar. Són xiquets que encara que dibuixen en els col·legis, unes classes donades per llicenciats de Belles Arts són diferents, tenim un enfoque totalment diferent del dibuix, i en el simple paper blanc i el llapis negre començaran a fer coses. Passarem al grafit més ample, passarem al claroscur, sempre, sempre del natural i sempre en pla creatiu, mai copiar làmines, això que quede clar, i després apareixeria un professor especialista en materials i en tècniques, ell donar el que diguem en els estudis procediments pictòrics, com se pinta l'aquarela, quina és la pintura, la tèmpera, l'oli, i feren diferents treballs manejant aquestes diferents tècniques. També aparegué un altre professor, és que, clar, tots estaven disposats a col·laborar, i ens aparegué un que és escultor, i feren treballs en fang, treballar en fang, amb moltíssima il·lusió. Falta poder coure aquest fang i haver fet una alfareria o ceràmica, i quedar també en l'aire per culpa de la falta de temps una exalumna meva i arquitecta que tenia que donar maquetes, que hauria sigut una cosa molt bonica, però bueno, en el que hem fet estem satisfets, és molt ja. A més de Josep Estevedà i Toni Roig com a professors principals, també compten amb un gran nombre de monitors voluntaris que ajudaran els joves a descobrir i aprofundir altres tècniques i estils. Per aquest motiu, la finalitat d'aquest taller, lluny de ser un passatemps, es busca dotar als joves d'unes habilitats i una sensibilitat i recursos artístics que puguen utilitzar en el seu futur. Quan ja té uns estudis previs, quan més acadèmics i més serios, millor, penso jo, podrà després en la seva feina copiar làmines, manejar la fotografia, fer projeccions, utilitzar, com no, per supost, la informàtica, això està clar, però si n'hi ha una base fonamental, una base clàssica,
el dia de demà manejaran millor tots aquests artilugis moderns. Bueno, artilugis no, perdó, aquests invents tan meravellosos. Jo, per favor, no tiré per terra en absolut tot el que ha aparegut. Però una base clàssica la considero importantíssima. L'any passat es va celebrar la primera edició del curs amb una gran acollida i gràcies a aquest èxit s'inicia un nou curs amb gran assistència. L'any passat, al principi, sí que es deia que vingué molta joventut, això es va omplir, estiguessin a un parell de mesos, després a baixar, perquè els xiquets, pues, la U a això, la T tenia allò, bueno, altres volien anar a futbol, no tenien vocació, però després és que se quedaren així, vamos, va ser impressionant, és dir, com se veia, com anaven aprenent cada volta més, fent gamma de colors, fent de tot, uns verdaders artistes. I bueno, estem supercontents en aquest aspecte. Al igual que l'any passat, el resultat va ser sorprenent. Aquest any s'espera repetir i seguir millorant. Així, ja està previst finalitzar el curs amb la pintura d'un mural. Ho he mirat de manera numèrica, però més de la meitat dels que vinguen l'any passat en l'any repeteixen. Dels més majors ja no sé com està, ho tenim que veure ara quan apareguen tots, quants n'hi ha. N'hi ha de nous també, la prova és que han fet falta ficar dos taules ahir per a treballar. Tindrem que fer ara dos grups perquè un crio de 8 o 9 anys no deu d'estar en companyia d'un de 12, per exemple. No per res, perquè els treballs que vas a manar-li van a ser diferents. El xavalet, el crio de 8 o 9 anys, li tens que donar una sèrie de treballs que siguin molt apetitosos per a ell, i per al major pues, ja canvia la cosa. El major ha d'anar veient ja un poc de geometria, que resulta un poc més pesadeta pels menuts. En fi, ara ja, poquet a poquet teníem preparant això. Bueno, la veritat, em va sorprendre tot el que feren, perquè ho agarraren amb moltíssima gana, moltíssima. Eren autèntiques esponges, amb ganes de treballar, i des del primer dibuix, simple línia, de llapissera de grafit sobre un fons blanc, paper blanc, fins als treballs de color o els treballs en fang, eren sorprenents, de veres. I ens queda una cosa que se m'ha oblidat de comentar-ho abans, que ho farem enguany. Teníem ja preparat un projecte per a fer un mural en una paret, així en el mateix carrer Sant Sebastià. Tenim el permís de l'Ajuntament i dels amos de la casa per a fer un mural ja d'unes dimensions importants, fet pels xiquets, o sigui, a partir de treballs que han fet els xiquets, els ajudarem per supost, però pot quedar una cosa molt bonica. La Fundació Alberto Tortajada, el Cabal del Pobre, continua amb la seva tasca d'ajudar i socórrer a aquelles persones més desfavorides de la ciutat d'Algemesí, i en especial a la joventut, els quals seran el futur de la ciutat.